una profunda reforma del sistema de governança. Gairebé tots els països de la Unió Europea l'han fet, que alhora incrementi l'autonomia de la institució i la seva capacitat de decidir i, i, i dirigir, que la faci més àgil i que incorpori uns mètodes efectius d'avaluació i rendiment de comptes. Som conscients que per aconseguir plenament es requeriran modificacions legislatives a les Corts espanyoles i és important, per tant, disposar d'una posició pròpia des de Catalunya. El govern va encarregar a un equip d'experts un document sobre la qüestió. L'equip ha fet una gran feina i el document ja ha estat lliurat a la Comissió de Governança, on hi són representats tots els agents implicats en el sistema i on esperem que tingui lloc un diàleg fructífer sobre el tema. Tercer, no voldria evitar parlar de finançament. Sé que us preocupa. A l'hora no vull deixar de parlar clar ni donar-vos falses esperances. No puc preveure el futur amb precisió. Però sí que intueixo un futur on una fiscalitat sotmesa, fins i tot en períodes de normalitat, amb múltiples tensions i exigències, no resoldrà el tema del finançament públic de l'educació superior donant-li prioritat. Les pensions, la sanitat, fins i tot l'educació infantil i primària aniran al davant. Us ho esmento com una conjectura sobre un fet, no com un judici valoratiu. Penso, doncs, que la necessitat de generar fonts alternatives de finançament complementaris a les tradicionals serà un gran repte dels temps que venen. I afegeixo, per no amorosir el que us estic dient, que el manteniment de la qualitat i de la competitivitat en el context internacional emergent demanarà més finançament.